Mai de la vida, Míriam Santamaria, bona tarda. Bona tarda. Havia vist tantes botifarres juntes i de tants colors diferents. Ja comencem bé, doncs. Home, Què és això? espectacular, no? O sigui, jo he dit als espectadors, avui la Míriam vindrà amb botifarres que dins tenen ingredients relacionats amb la tardor. Però és que això, Escolta'm, què et sembla? no sé, molt sorprenent. Tu sabries dir d'entrada... No Ah, em sembla que tens el micròfon apagat, no m'ho em diguis. dius ara? A veure, parla un moment. Hola, hola. Hola, hola, hola. Sí? Ai, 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 que li hauré d'aixecar la faldilla. Que aquí hem de fer Espereu, més coses. Moment, Jo mentrestant... moment, No? Ai, ai, ai. A veure, què? Sí? Sí, ara? Sí? Ai, quin Val, patiment. Ramon, sona? Val. Mai, t'haig de dir, que mai tu havies vist tantes botifarres Jo no. i ni mai m'havien aixecat la faldilla en directe, també t'ho dic ara, Vull dir, Primícia! ja comencem bé. Escolta'm, tu. M'han entrat uns sufocos i tot. A veure... Ja està fet, això. Sí. No ho sé, Què com a et mínim sembla? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 colors diferents. Sí? Per tant, 9 ingredients diferents, més Molt aquí bé. una safateta a part que ja ens explicaràs què significa. Jo sempre et porto de temporada, producte de temporada. Sí? Clar, diràs, ostres, això què és? De temporada? Home, no és de m'imagino temporada? bolets, per exemple, però això és molt típic, no? Exacte, però bueno, d'entrada podem dir que la base també és una mica de temporada, Ah, perquè, sí? clar, la matança del porc quan se feia? Per Sant Martí, l'11 val. de novembre. Ara ja sabem que la matança del porc ja no es fa, a més, evidentment, doncs, per la llei dels animals, protecció dels animals. Tothom té el record de les matances del porc. Per tant, ara és una època que comença el fred, ara no ha començat encara, però vaja, estaríem ja entrant. Sí, I a noi, més això a ja ens ho més- explicaràs, perquè no sé què passa, fa una calor Noia, que es i a més, patega. Escolta'm, d'aquí a 10 o 15 dies vista no veiem fred, No? Ja t'ho dic ara. O sigui que anirem així amb aquesta manigueta almenys uns quants dies més. Carai, a punt de meteo. I tant. I escolta'm, et dic on hem anat a la Va. botifarreria, just a la botifarreria de Santa Maria, al costat de l'església de Santa Maria del Mar, i Antoni, el mestre xarcuter, ens explicava doncs, totes les propietats d'aquestes botifarres i que ells el que han fet és agafar la base, evidentment, de la botifarra, que és la carn més bona del porc, la carn magra, Sí. que hi posa una mica de sal, pebre, ja veurem el procés, i agafar els productes que són de temporada. Per tant, ells no es tallen. Quins productes hi ha? Figues? Fem botifarra de figues. Anda. Sí. Que hi ha espinacs? Botifarra d'espinacs. Per tant, escolta, anem a veure quins són aquestes botifarres que Antoni ens recomana. Goita, escoltem-lo. Va. Com que la nostra base és cuinar i farcir les botifarres amb la cuina que fem, llavors escollim els temes que tenim de temporada, i la tardor és una temporada de sabors i colors increïble per fer les botifarres. Cada dia anem canviant i anem variant. Sempre hi ha unes fixes que es venen més, unes altres, i és qüestió de mercat. Ara mateix aquesta hem trobat trompeta de l'amor. Ara que és la tardor hi ha una bona figa, fem unes figues confitades amb ceba. La de castanyes, evidentment, barrejada amb bolets. La castanya té poc sabor i la barregem amb bolets. Hem posat aquesta, que la tenim tot l'any, però pel color que doni i tot, és una poma cuinada en curri, barrejada amb la carn. El cep, diguéssim, el rei dels bolets, amb tòfona negra, que ara també ve molt bé. Ara la tardor és la millor època dels fetges d'ànec. Caram, caram. Molt variades i algunes d'elles molt delicatessen, Escolta, Goita, agafa aquesta, la negra. Mare meva. Tu de què diries que és això? Jo què sé, de color negre. Què et vaig dur l'altre dia? Tu recordes quin producte de temporada? Llúpol. No, vam fer la Quin dia? sípia. Ai, la sípia, és La veritat. sípia, el llúpol, i et vas quedar amb la cervesa. Això és... Ah, amb la tinta. Sí, senyora. Imagina't, o sigui, més temporada impossible. Botifarra negra com l'arròs negre? O... Sí, senyora. Mira, per exemple, Caram. n'expliquem algunes. Va. Aquesta és la de ceps. Va, Veieu aquesta d'aquí, Potser els espectadors de ceps n'han menjat, no? Clar, doncs, Goita, aquesta d'aquí, per exemple, castanyes i bolets. És que Castanyes? Sí, de castanyes també en fan. Aquesta és de foie, aquesta podríem dir que Que és una ens mica... ensenyaven en el fetge d'ànec exacte. sencer. Trompetes de la mort. Goita, aquesta és de carbassa de tardor, però és que aquesta té una peculiaritat. I el cordonet també el posen en funció dels ingredients? Mira, perdona, el cordonet, sí, té la seva gràcia. Cuidado que està una mica obert i et surt aquí una mica el tema.
Escolta'm, anem a veure com se fa una botifarra, Home, perquè i clar, tant. aquí la veiem tota... Carbassa sola, aquesta, eh? No, sí, carbassa rostida, però crec que també que bo. posen una mica de ceba. Aquí tenim la de col verda del Pirineu, és una col molt típica del Pirineu, no és la típica col que Tipus la del trinxant i aquestes coses. És que és aquesta, la Val. trinxat. La remolatxa de tardor. La remolatxa, és molt sorprenent. I aquestes te les explico després. Val, que val. aquestes tenen truc. Val, ja d'acord. veuràs. Doncs ara anem a veure com elaboren, eh? Sí, senyora. Perfecte. Anem a veure el procés. Amb les botifarres farcides, el que hem de fer és donar-li el sabor, buscar els sabors que li volem introduir a aquella carn. En aquest cas, ja que estem a la tardor, ja tenim preparada aquí una cebeta ja a punt de caramelitzar, vale? I ara aquí buscarem el que amb la indústria diria un potenciador de sabor, doncs que més que una mica de pernil ibèric. Pom, pom, pom. Vale? I fas afegir-li els ceps per acabar-los de donar-los un toc de cocció i acabar-los de cuinar amb l'oli d'oliva, la ceba caramelitzada, el pernil, i ara els ceps esperarem que s'acuinin i ja està. Aquí amb uns ceps i aquí, si vols, ho fem amb la trompeta de l'amor. Posarem el pernilet. Les trompetes fan molt volto, però després es quedaran més petites. Una miqueta de pebre. Estem posant pebre ja a tots els bolets, més la part que hi posarem. És un disbarat de pebre per als bolets, però no perquè això serà una part del producte final, que serà la botifarra. Fem botifarres amb pebres diferents, amb pebres de Jamaica, amb pebre verd, la sal pels bolets, perquè la carn ja la tindrem. Ara això ja recient cuinat ho abatirem de temperatura ràpidament, mitjançant uns abatidors de temperatura, que això ara ho baixem directament, que està a alta temperatura, ho baixarem ràpidament a 0 graus, molt fred, per poder afegir-lo a la carn. Ara entrarem al procés de pastar, o sigui, barrejar la base aquesta de cuina que hem fet amb la carn. Per això ara ja agafarem aquestes que tenim fredes, com que estem a tardor, i a més que queda molt guapa de color aquesta de remolatxa, la de carbassa, i també tenim aquesta amb la col d'hivern, la col verda d'hivern. Curiosíssim, anar seguint tots els passos. Aquí ens hem quedat una mica esfereïts amb la quantitat de pebre que he tirat, però clar, deies, va tot barrejat. A més, amb tota la carn, després, clar, pensa que la carn magra ve sense sal, sense pebre, i després tot això li dona la salsa i la vida. Però escolta'm, quin procés falta? Perquè, esclar, ara has vist això, has vist que barregem. Què falta? L'has d'embotir. Hem d'embotir. I ara estem veient aquí imatges. Que ho vas provar o què? Vols veure una cosa? Vull veure. Coita com faig botifarres. El budell l'han de posar a l'embut. Budell de què? És budell de porc natural. Budell de porc natural, molt bé. Això venen nets, raspallats i amb sal. Per això es deixen amb aigua per hidratar-los. Molt bé. I ara tu el que tindràs que fer és... Aquí dintre hi hem posat la carn. Hem posat la carn amb la barreja d'ingredients. I tu has d'apretar aquesta palanca. Quina palanca? Aquesta d'aquí, Amb el genoll ho haig de fer, això? I això ho aguantes, però ha de ser suave. Suau, aviam. Aviam què passa. Ai, quins nervis que tinc ara. Ui, vaig massa ràpid, oi, potser? Sí, però deixa-la. Vale, tira. Dale. Tiro? Sí. Ui, sí? Molt bé, vols dir que ho estic fent bé, això? Sí, molt bé. Frena-la una mica, la teva, vale. Que l'haig d'apretar potser una mica més? Sí. Surt una miqueta prima, això, potser. Bueno, ja l'arreglarem. Sí, segur? Sí. Tu renya més si no ho faig bé, això? Aquesta us la menja de vosaltres, no? Ah, sí? Aquesta me la dones per l'Emma? Clar. Perfecte. Molt bé. Què, deixo ara? Sí, perfecte, ja està. Amb la corda la lligarem, li donarem la forma que vulguem. Això com es pot arreglar? Perquè aquí m'ha quedat una mica així, Anem donant la forma i les proporcions que vulguem.
Jo crec que amb unes botifarres d'aquestes individuals li vas donar la forma que jo busco als cordills. Ah, molt bé. Aviam, donem-li forma. Ara que no hi és el Toni, no sé pas si... Mira, Toni, que això ho haig d'apretar gaire. ja que és carbassa, li posarem el cordill més adient. Ah, molt bé. Ara ho tallem. Atenció, que podem dir que és I aquesta què? És la meva primera botifarra. Mira, Home, a veure, tot és començar. perfecte, potser no m'ha quedat, però escolta'm, Sí, sí. Bé. Bona segura que és. va, doncs la provarem. Molt bé. La provarem a casa, sí senyor, moltes gràcies. Aquesta és feta amb tot el Home. meu amor i carinyo, goita. Home. Ojo que vessa, Ja t'ho dic ara. Perquè el cordonet no vas acabar de... Clar, no hi ha més. No hi era el Toni. Mira, toca-la. Què? Com la... No. Oh. Clar, és que... Santa Maria, sort que fas els mapes del temps i les previsions també, Sí, perquè perquè això de la xarcuteria... Clar, no és el meu, ja et sortia allà dic jo. com una mica irregular, Clar, és que aquesta màquina és punyetera, perquè clar, li has d'anar donant aire. Perdona, ha de ser complicat, No, i a més... Ei, aquesta és meva, Sí, aquesta és teva. A més, regulen l'aire de la màquina aquesta d'embotir en funció del tipus de producte. Clar, la botifarra aquesta ha de tenir una mica més d'aire que no pas una sumaia. Saps allò que és tan... Què és una sumaia? Espetec, d'angorissa. Ah, Aquestes que són com a més tupides, Sí. pensa que els hi posen carn així com a més forta. I escolta'm, això és pels carnívors de carn, Mare meva. clar, evidentment, però, coita, què et porto? Saps què és això? Doncs mira, No ho tinc clar. doncs això és una... M'has acabat de dir això que era o encara no ho podem No, dir? aquesta no. Encara Espera, no corris. Jo estic allà amb aquella. No, ara fem salat. Només et dic això. Salat. Per tant, ja et dono una pista de què és Ah. això. I això, per la gent que sigui vegetariana, Val. penseu que això és botifarra en base de farina de blat i extracte de gluten de blat, o sigui, són vegetarianes. Però amb també oli. en producte de temporada, què més hi Sí, sí, hi han verduretes. posat? Veus, mira. Verdureta. I clar, tu diràs, això és tripa, que Sí. hem dit, la palleta, per entendre'ns. Sí. Clar, doncs aquesta és tripa plàstica. I això, què, t'atreveixes a provar-ho o què? Jo saps que sí, que per tu ho faig tot. Va, doncs escolta. Ara, les conseqüències No, no que si pateixis, dic que fa pudor, si dic que no m'agrada, jo... No, mira, t'ho faig ben La primer. botifarreria, sabeu que no sóc massa políticament correcta, és a dir, diré el que A veure què t'assembla, bonament això. em sembli, Doncs això per tota la gent que sigui vegetariana, clar, a tu t'hi va A mi més no em va. la botifarra, oi? Té molt bon, té bon sabor, però té Clar. una textura que no és la que a mi m'agradi. Clar. I això és l'hamburguesa també. Clar, és que aquí donem alternatives per tothom. perquè, Clar, i escolta, tant. Hi ha molta gent així I tant. que igual Però la és molt carn no... saborosa, Mira, que repeteixo. Sí? Ah, veus que bé? Va. Si no, jo t'entenc, Com si el d'allò- dia de... De què? del gelat de gamba. Ah, de gamba. Que primer també em va però, sorprendre molt, però bravo, després li vas agafar el I aquestes són hamburgueses de soja texturitzada, per tant, tenim una mica de tot, o sigui, també Molt tenim bé. per a vegetarians. I ara sí que venen aquestes que, per les tant, que... dolces, Dolces, sí senyora. Oita, això d'aquí. D'entrada, et faré tocar... Oita, quin tros de botifarra negra. Tu ara toca-la igual. Oita, què fan ara? Com Toca-la aquells. i digue'm quina diferència trobes amb les altres. Home, aquesta era més tova i aquesta és com més compacta. Molt bé. I I què? és enganxosa, aquesta. És enganxosa, anem a veure. Aquesta no. Tu de què creus que pot ser això? Jo què sé, aquesta era de tinta. Jo sé que ara et faig una mica de cosa, però... Ai, carai. I t'hauria Fem una d'endevinar cosa. de què és. Penseu que ella no m'ho xiva, Jo No. vaig a cegues amb aquestes Va, coses. jo també ho provaré, això. Què és això? Va, no sé. Ben dolç d'aquest color. sona i no sé Què de pot què. ser? Xocolata. Oh, és És de veritat! xocolata. Aquesta tenim. Oh, que fort! Clar. T'ho juro, és tan xocant menjar-ho en aquest format que Sí? o sigui, el gust el notava com a familiar, però no l'identificava. Doncs de xocolata en tenim que també. brutal. Atenció, dolça amb poma i nous. Aquesta m'agrada. I aquesta també farem un tall, perquè vull que em diguis... He al·lucinat, us juro, amb la de que xocolata, sí? O sigui, proveu si podeu. No, mira, prova una mica d'aquí. Només cal anar a la botifarreria, no?, de fet. Sí. I aquesta... Aquesta a priori no sembla Clar, no, res. però acabarem amb un clàssic. Ara tenim aquí uns gustos tremendos, Aquesta és la botifarra típica dolça. Aquesta la feien molt al Pirineu, és un clàssic. També la Bona. feien amb sucre i carn. Però això és un postre, O sigui, es menja com a postre. Abans, doncs, quan la carn només es podia menjar, per això era producte de temporada, només es podia menjar
a l'hivern, perquè si no a l'estiu es feia malbé, o bé es menjava crua, per tant es menjava a l'hivern, o bé s'embotia o es feia embotit, o bé es feia seca. I aquí també tenien aquests postres. I hem demanat a Antoni una recepta per aquestes de postres, perquè clar, com ho fem això? Ah, doncs Goita, escolta'l. I de postre faríem, per exemple, aquesta mateixa canditada, no? Faríem una sopeta de maduixes, que és ben senzill, que és passar unes maduixes pel mini-pimer i fer unes mandonguilletes amb aquesta botifarra, esparracar-la i fer unes mandonguilletes petitones amb el contrast vermell amb el negre d'aquesta xocolata, cada dia com reis. Mestre xarcuter, xapó, em trec el barret, no les hem provades totes, però... Ho farem. Ho farem, tot l'equip volem provar aquestes delicatessen. Farem una bona botifarrada. Ja hi ha peticions. I tant. Jo vull la de foie, jo vull la de... I tant. Jo tinc aquí el teu regalet. I tant que sí. Moltíssimes gràcies, guapa. I la de poma i anous. Va, aquesta te la guardo? Aquesta m'agradaria provar-la, Va, doncs per tu també. En producte de temporada, ja ho has vist. Molt bé, com sempre, ben empastifadetes, que sí? Com ens agrada molt. Gràcies, guapa. A tu.